Esta nit, al programa Famílies, Joan, coneixerem una mare singular. Singular perquè és una dona única i també perquè va escollir voluntàriament ser mare soltera a través de la Seguretat Social i crear la seva pròpia família monoparental. Jo soc mare soltera a través de la Seguretat Social i el més peculiar de tot, i és el que un poc me definís més, és que vaig ser de les primeres persones que el 2015 va optar a ser mare soltera a través de la Seguretat Social. Jo he tingut tota la meva vida ganes de ser mare, des que tinc ús de raó, i bueno, pues un dia vaig decidir que volia ser mare. En aquest moment no tenia en qui ser-ho i vaig decidir que en aquest moment era el moment indicat. Sí, és de veres que estava en un moment un tant complicat de la meva vida, no sabia on tirar, no sabia on anar, professionalment no sabia per on anar tampoc, i bueno, al final això, aquesta decisió va ser la que me va salvar de tot, i aquesta decisió va ser la que va fer que encaminara la meva vida a formar la meva pròpia família i la meva pròpia empresa. Pues mira, es recorde i m'emociona un poc perquè van ser 9 mesos molt, molt especials que vaig viure en molta intensitat perquè vaig viure tot el procés en un carinyo i en una dolçor molt especial perquè, bueno, pues per a mi el sentir-me embarassada va ser molt, molt especial. I sobretot viure-ho a soles, buah, pues lo primer que vaig pensar és que podré fer-ho. Seré capaç de ser mare jo a soles. Jo, sobretot, des del principi he intentat normalitzar la situació i que tot el món puga normalitzar-la, perquè per a mi és una situació completament normal. L'únic és que Alejandro no té figura paterna. Totes les dones són capaces de fer-ho, el que passa és que hem de tindre aquesta espenta de poder atrevir-nos. Sempre que necessites una ajuda, el poder tirar de la família i amics, com qualsevol dona que és mare, en parella o no, per a mi ha sigut fonamental. Sobretot també el suport psicològic, no? Que te fa el tindre a d'algú i que te diguen tranquil·la, que no estàs a soles, que tira endavant, que nosaltres t'anem a ajudar. Ja veig, au, Alejandro és llum. Alejandro per a mi és el meu motor. Feliç. M'agradaria que fos feliç i estic treballant per a d'això, perquè siga feliç i per donar-li una educació el més normal possible com a un xiquet de la seva edat, de 14 mesos, i explicant-li les coses en molt d'amor. Ahí tenim Alejandro, fent un aplaudiment. Molt bé. Com balla. Alejandro és el fill d'Elena López. Elena és una mare fadrina i representa aquest model de família monoparental. La tenim així amb nosaltres, Elena López, benvinguda. Tenim Alejandro, que és el fill, i a Poli, que és el pare d'Elena, i per tant, eres el iaio d'Alejandro. El iaio d'Alejandro. Poli, comencem per tu, perquè avui és el dia dels iaios. L'enhorabona en el dia dels iaios. Pues moltes gràcies. Esta nit vos podem veure al programa Famílies, on es presenten cada setmana diversos models de família. Com és el vostre, Elena? Bueno, pues es que yo siempre digo lo mateix, que el meu model de família és un model de família normal, però és de veres que té la peculiaritat que soc mare fadrina, que un dia vaig decidir ser mare i no tenia en qui ser-ho. I vaig decidir al final ser mare d'una manera un poc especial, puguem dir així. Un poc especial per la novetat, no? Perquè ho va ser per la Seguretat Social i vull que m'expliques com ho vas fer, com és aquest procés. Bueno, pues el procés, tot es començava perquè, com contava, jo no tenia en qui ser mare i en aquest moment no tenia parella i vaig decidir fer-ho a soles. Vaig començar buscant clíniques que poguera fer aquest procés, però finalment en una de les clíniques
dona la casualitat de que me digueren que podia fer-ho a través de la Seguretat Social. Com no tenia pressa per a ser mare, finalment vaig decidir fer-ho a través de la Seguretat Social, a banda de que el cost, evidentment, és molt menor, és un cost zero, que això és una oportunitat molt bona. I bueno, pues el procés comença per anar al metge de capçalera i comentant-li el tema. Ai, que tos. Està malito. No, li he donat un poc d'aigua. I bueno, pues res, això, vas al metge de capçalera, li contes les teues pretensions i es comença tot un procés de proves que dura aproximadament un any. I bueno, després d'un any jo me quedi, gràcies a Déu, embarassada a la primera. Això va ser una sort impressionant. Perquè una pregunta, en la Seguretat Social hi ha moltes oportunitats, si no el quedes a la primera pots tornar a fer-te-ho? Bueno, moltes tampoc, vull dir, les oportunitats que tens en la Seguretat Social són, en principi, tres inseminacions artificials, i si en la tercera inseminació no et quedes embarassada, passaries a una in vitro, a una fecundació in vitro, i proves fins a 5 fecundacions in vitro. En el cas de que d'aquesta manera no et quedes embarassada, podries passar a una ovodonació. I ja seria, sí o sí, en aquest moment hauries de quedar-te embarassada. També he de dir-te, Carolina, que tenim una edat límit per a poder optar a ser mares solteres a través de la Seguretat Social, i són els 40 anys en la Comunitat Valenciana. En les demés comunitats, cada comunitat té les seues normes i les seues regles. Molt bé. Com has dit, no tenies pressa biològica perquè eres molt jove, però sempre has volgut ser mare. Sempre era el teu desig que va ser complit. Jo tota la... Què passa, Alejandro? Que voltetita. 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 Si vols donar-li, això és cosa teva. Això és molt... És privat o no? A lo millor és una manera de donar-li visibilitat, també, com tu vulguis. Jo, a veure, per a mi és superimportant que en aquest tema vaig a donar-li pit. Molt bé, dona-li per l'altre costat, que tens el micròfon. Que no me tapi el micro. Per a mi és superimportant, Carolina, en aquest procés de donar a conèixer el ser mare soltera a través de la Seguretat Social, és molt important donar visibilitat a que les dones tenim aquest poder de ser mares a soles, no? i de poder fer-ho sense por. Per a mi és molt important reivindicar això, que les dones podem fer-ho, que no tinguem por. Clar que sí, però sí que es necessita una dosi de valentia extra perquè portar un xiquet tu soles, encara que tens l'ajuda de la família que sempre, sempre t'ha recolzat. A veure el iaio, Poli, com vas reaccionar quan el va dir la teua filla que volia ser mare fadrina? A veure, en principi, en una admiració enorme. Perdó. Ne tenim tres filles. Les tres estan educades de forma que siguin valentes, que siguin respectuoses en tot i que la seva ètica siga una ètica en una forma de viure oberta, sense vergonyes a el que puguen dir els altres perquè a mi m'apeteix fer això, sempre i quan sé apetir fer això, naturalment, dins d'un respecte als altres i per elles mateixes. Entonces, jo vaig reaccionar, igual que tota la família, en una admiració, en una alegria enorme, perquè pareixer no és aixina, que han passat una època, la generació de la meva edat, un poc més major, no han admitit certes tendències socials de el més fàcil i el més feliç per a la vida és com formar una família. Fins ara sempre ha estat l'estereotip de família de femenina masculino, i la veritat és que per aportar l'amor no fa falta que sigui dona, home, se pot aportar perfectament home, home, dona, dona, dona soles, home a soles. Molt ben dit, Poli, i a més molts el diran, i aquesta figura paterna on l'obté? Entre altres, amb el seu iaio, però igual tampoc fa falta. Mira,
Això és una de les altres coses que jo reivindique molt en les meves xarxes socials, i és que, Alejandro, que se sent, i és que la diversitat familiar és tan àmplia, és com dia Poli, pot ser un home a soles, una dona a soles, dos homes, dos dones, n'hi ha tantes formes de família, inclús no fa falta per a ser família pare i mare. O sigui, i això ho retrata molt bé el programa Famílies, perquè estem veient tot tipus de casos. Exacte, n'hi ha molts casos, avui veurem el nostre, però n'hi ha una muntona de casos i m'encanta aquest programa per això. El programa de Famílies m'encanta perquè retrata la diversitat familiar, que per a mi és tan important. Elena, abans que arribara la televisió, abans que arribara el programa Famílies, tu vas intentar ja per la teua banda, de forma totalment particular, iniciar un blog i d'alguna manera normalitzar també a través de les xarxes socials, d'Instagram, donar aquesta visibilitat i normalitzar-ho i projectar a tot el món el teu model de família i el teu projecte personal. Com ha estat la rebuda, la gent? Quin feedback tens? Bueno, tot va ser un poc de sorpresa, perquè jo quan es comencí el blog va ser perquè en la web, en la red, jo no trobava gens d'informació al respecte de com ser mare soltera a través de la Seguretat Social. I això jo diria, és que no pot ser, se té que saber que les dones tenim i sa oportunitat de ser mares a través de la Seguretat Social. I com no n'hi havia cap d'informació, jo el que vaig fer és obrir un blog i es començar a contar la meva història i es comenci a rebre mogolló de missatges i va ser molta sorpresa perquè no esperava i ser recibiment en xarxes i en el blog. Però el feedback va ser molt bo i és a dia d'avui molt bo perquè ens coneixen gent de tot el món. I deuen de demanar-te molts consells, no? Quines consultes el fan? Buah, si jo te contara, Carolina, les consultes... Bueno, tindríem per a fer un llibre segur, perquè em pregunten coses que jo dic, però, senyor, si jo no te puc contestar aquestes coses, jo no soc psicòloga ni soc... I me pregunten coses, doncs, m'he quedat embarassada i el meu nòvio no ho sap i com li ho dic? I n'hi ha coses que no tenen que veure en el meu tema, però me fa molt de goig rebre-les perquè dic, jolín, és com si fora una amiga, no? I no sé, m'agrada molt. Notes que estàs fent un favor a moltíssima gent, clar que sí, que vol tindre un Alejandro. Home, és que això, si t'ho veuen per les xarxes, això, entra unes ganetes. La història de la xica que se quedaria quedada embarazada i sus padres no la metien. Ah, bueno, és que, clar... És que és important. Sí, mon pare me diu d'una història d'una xica que volia quedar-se embarazada i com a mare soltera, però ella pensava que seus pares no anaven a rebre la notícia en bona acollida. Finalment, aquesta xica se queda embarassada i m'ha anomenat... Madrina de... Que bé, que bé. La veritat és que disfrutem molt quan et veiem en les xarxes socials. Tens moments molt, molt entranyables com este que veurem ara recordant la benvinguda que li vas fer a Alejandro quan el vas presentar en família. Ah, sí. Cuando nace un niño, la vida es más bella y aunque sea de noche, brillan las estrellas. Cuando nace un niño, todo es alegría. El mundo cambiará a partir de este día. Cuando nace un niño, irradia pureza y quienes lo miran no sienten tristeza. Cuando nace un niño, ya no hay soledad. Se suma un ser nuevo para dar y amar. Un mundo chiquitito, Alejandro, te quiero dejar. Con sabor a mimos y gustito a pan. Con los caramelos te voy a inventar un castillo grande que te haga soñar. Mi niño querido, si un beso me das, la vida seguro distinta será. Sí.
sí. Molt bé. No, ha sigut preciós. T'agraïm estos moments que hem passat amb tu, amb Alejandro, aquest moment en el que li has donat pit. Gràcies a vosaltres. Perquè s'ha de veure en total normalitat. Encara hi ha gent que surra, que ho veu això. A mi no m'importa. Vull dir, jo l'únic que estic fent és donar-li de menjar al meu fill. Soles estic fent això. A mi no m'importa donar-li de mamar en públic. Ha sigut preciós. Felicitats al iaio per el net que té i per les idees i la mentalitat que té. Gràcies. Enhorabona i gràcies per estar en A Punt Directe.